La Diputació de Barcelona ha aprovat la política de digitalització per facilitar el trànsit de l'administració tradicional a l'administració digital o electrònica, amb totes les garanties jurídiques de gestió documental i tecnològiques necessàries. L'objectiu final és avançar cap a un model completament electrònic que segueixi els principis d'eficiència i eficàcia administrativa. Tot i la voluntat de promoure el suport electrònic de tots els expedients, actualment és inevitable la convivència amb els documents en suport paper. El procés d'implementació de l'administració electrònica és progressiu i la ciutadania té el dret a participar en el procediment administratiu aportant i rebent la documentació en suport paper. Per això, a la Diputació de Barcelona hem creat un procediment per digitalitzar els documents que ens arriben o bé que ja hem rebut i així disposar d'expedients íntegrament electrònics. La digitalització pot ser simple, que no té valor d'original, o certificada, en la qual es genera una còpia autèntica amb la mateixa validesa jurídica que l'original en suport físic i que permetrà substituir el document en paper. La digitalització certificada pot ser manual o automàtica. De moment veurem la manual. El primer pas per realitzar la digitalització certificada manual és escanejar el document a través de les impressores multifuncions i enviar-lo al correu electrònic de la persona habilitada. Pots fer-ho des de la mateixa impressora, amb l'opció Llegir i enviar. Una persona habilitada és aquella que ha estat inclosa al registre per poder fer digitalització certificada a la Diputació de Barcelona. La persona habilitada que rep el correu ha de comparar i verificar que coincideixen l'original en paper i la versió digitalitzada. A continuació, es pot incorporar un expedient ja creat o bé de nova creació. En aquest punt s'han d'introduir les metadades, que són el títol, el tipus documental, les dades del productor, entre d'altres. Signem el document digitalitzat amb el certificat digital d'empleat de la Diputació i el desem. A partir d'ara ja tindrem els expedients íntegrament electrònics i podrem documentar les actuacions que du a terme la Diputació de Barcelona, amb el model completament electrònic, recollit en la política de gestió documental corporativa. Tota la informació sobre la digitalització certificada la pots trobar entrant a l'apartat Arxiu i gestió documental de la Intradiva. També a Arxiu General, al web de la Diputació de Barcelona i a la seu electrònica. Què? Digitalitzem?